la que ha fet avui pel país. Doncs bé, podeu jutjar vosaltres mateixos. Diu, nacen como banderas y acaban como muros, amb una senyera. Bé, li podríem donar la raó, si volem, però curiosament sempre és atacant una mica aquí a Catalunya i el nacionalisme català amb aquesta història, no? Quan nosaltres des d'aquí estem demanant poder votar, estem demanant doncs, la llibertat, estem demanant tenir la sobirania, estem demanant doncs, dignitat, i resulta que diu ell que el que volem nosaltres sembla ser que és construir un mur. El tema és, Igor, des d'on es construeix el mur? Des de quin costat dels dos? Exacte, sí, sí, bueno, aquesta és la història.